Mozart o Schubert ens deixen esbalaïts per la quantitat i l'altíssima qualitat de l'obra que van escriure en tan poc temps. Quan hi pensem, no podem deixar de lamentar que morissin tan joves. En la maduresa haurien descobert potser noves formes musicals, nous recursos, més meravelles que haurien estat una font permanent de plaer. Si van ser capaços d'inventar partitures d'una bellesa tan prodigiosa, què hauríem fet en el cas de viure almenys 2 o 3 dècades més? Segurament ens equivoquem quan fem aquest plantejament. Més encara, el nostre càlcul és ben mirat absurd, perquè donada la perfecció i l'extensió de la seva obra, era possible anar més enllà? No té sentit parlar d'una producció inacabada. Van compondre tant i tan bé que havien tancat el cercle de la seva obra. La mort els va estalviar una etapa de jubilació anticipada. Crec que els déus van dir a Mozart i a Schubert a l'hora de néixer: no us podem concedir una llarga vida. A canvi, us regalarem el do de crear el que ni amb tota una vida ben llarga i un gran talent no podríeu aconseguir. La seva mort prematura no va ser, doncs, un accident, sinó un destí. Ara, hi ha altres grans músics joves que no van poder continuar la seva obra. Penso, per exemple, en Arriaga o en Mendelssohn. Aquests sí que no van poder escriure tot el que haurien pogut. Mimats pels déus al principi, en la seva joventut, es van abandonar tirant-los un grapat de terra a la boca. Els grans que van arribar a vells, com Bach o Haydn, van necessitar tota una llarga vida per poder fabricar la seva música. No pararen de treballar, protegits, ells sí, pels déus. Hola, bon dia a tothom. Aquest és un fragment del llibre que tinc entre les mans, que estic rellegint, del Josep Iborra, que és Escrits sobre música d'un literat melòman. He llegit aquest fragment perquè m'agrada molt la idea aquesta de que la prematuritat, no, de la creació d'un geni artístic, en aquest cas músics, doncs es troba el tema del destí d'una persona, no, de la mort. O sigui, han creat molt en vida i molt genialment perquè estaven destinats a morir molt joves, com és el cas de Mozart i de Schubert. Aquesta és una idea que jo sempre he cregut, no només dels artistes, sinó d'una persona, no? Sempre he pensat que una persona, quan ha viscut molt prematurament les coses, és perquè estava destinat a morir jove, tot i que jo no sóc creient, però sí que crec en el tema del destí, no sé. I aquí el Josep Iborra ho ha plasmat, doncs, amb el tema de la música, perquè ja vaig parlar en aquest canal, una mica vaig avançar aquest llibre, en aquell llavors vaig parlar més de la introducció que li va fer el seu fill Joaquim Iborra, i és un recull d'escrits que aquest intel·lectual valencià va escriure al voltant, sobre música o al voltant de la música. En Josep Iborra, ja ho he comentat altres vegades, és un intel·lectual i escriptor valencià nascut a Benissa l'any 1929 i mort a València l'any 2011. Ell va ser un catedràtic d'institut i també va formar part era molt amic del Joan Fuster i va formar part de la tertúlia intel·lectual de l'escriptor de Sueca. En aquest llibre, que jo estic rellegint ara, he començat pels escrits del seu pare, perquè, com he dit, el seu fill Joaquim Iborra, i arquitecte de professió, li fa una llarga introducció, a la qual hi tornaré més endavant. Ell reflexiona molt sobre el tema del punt d'inflexió que va suposar la Revolució Francesa, com aquesta va portar a l'artista, al concepte de l'artista romàntic, del romanticisme. Per què? I ho va deixar molt clar a través de diversos escrits, i això m'agrada molt, perquè realment això era un concepte que jo desconeixia. I era perquè abans de la Revolució Francesa
el músic, l'artista, era pagat per la cort, per l'aristocràcia, pels reis, i tenia un sou fix i havien de compondre el que els hi manaven, per dir-ho d'alguna manera. Però arran de la Revolució Francesa, que tota l'aristocràcia es va descompondre, tot el tema de la noblesa, doncs allò van quedar com focus molt aïllats i van començar a sorgir doncs els empresaris teatrals, la figura de l'editor musical, i l'artista, diguem-ne, que s'ha d'espavilar, vull dir, perquè se sent com sol, desemparat, i canvia també doncs el públic, és quan neix el públic romàntic, que seria el públic d'avui en dia. Som descendents d'aquest tipus de públic, que és persones que paguen per anar a veure un concert en una sala o en un teatre per escoltar-lo en silenci. I llavors, doncs, aquí dintre d'aquests músics romàntics, doncs estaria en Schubert, en Beethoven, en Chopin, i és una mica aquí dintre d'aquesta corrent, també parla en Josep Iborra, que també ens trobaríem amb el tema de la pintura, doncs amb els impressionistes, que van sorgir com a pintors independents, independents de que ja no tenien amo. En aquest sentit van poder deixar volar la seva creativitat, més independentment. Res més, volia llegir-vos aquest apunt, aniré comentant potser més endavant o a través del meu blog La Bústia Groga, perquè també toca molt a l'escriptor en Thomas Mann, i també com hi ha aquesta ruptura o aquest xoc, diguem, entre la burgesia i l'artista que neix a dintre del lens burgès, i com hi ha aquest enfrontament entre el burgès que està pendent dels seus negocis. Diu que això és un tema que toca molt en Thomas Mann, que és aquest escriptor alemany, i l'enfrontament que es troba amb l'artista, que viu per la música, i això dintre d'una família burgesa no s'entén, i és com una miqueta un drama, i el Thomas Mann diu que té que jo no l'he llegit, però que té una novel·la on s'hi veu molt, molt reflectit tot aquest món, que és els Wunderbrock. Més endavant, doncs, com he dit, ja comentaré més apunts sobre els escrits sobre música d'un literat melòman de Josep Iborra. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.